Agudes, digui'm. Hola, bon dia. Aquí és el servei d'atenció al client? De Font Agudes? Sí, sisplau. No, un momentet. Vale, merci. Que estan parlant. Pots esperar un moment? Sí, bueno, és que estic gastant saldo, però sí. Vale, un segon. Vale. Com començava? 972? Sí. Vale. Digue-li. Em dirà sí? No. Digue-li, mec. Digue-li. Em sembla... Pots trucar dintre un ratet? És que estan parlant i no sé quant rato... Què? Que estan parlant i que no sé quant rato estaran. Digue-li, fill de puta. Més o menys quant de temps? No, és que no ho sé. Ja tenen una trucada passada i no... I tu qui ets? No els veig. I tu podries saber amb qui estic parlant? Jo sóc una oficinista, una administrativa. Vale. Què volies? Mec. Què volies? Això. Eh? Això. Com? Mec. No, res, que... O sigui, jo tinc aquí una ampolla de Font Agudes que, mira, està així com... O sigui, està mal feta. Està mal feta? Sí, o sigui, té com unes línies rares. Ai, no sé. Bueno, i també té com bitxos a l'aigua, no sé. O sigui, jo n'he begut i no sé si em passarà alguna cosa. A veure, no sé, de moment no tenim cap reclamació de res. I està oberta l'ampolla, no? No, bueno, sí, jo l'he obert fa un segon. L'has obert, esclar. I ja te l'has anat a comprar, aquesta ampolla. No sé, no me'n recordo, crec que a França. A França? Però si nosaltres no venem res a França. Com que no? Pues no sé, jo vaig veure un home pel carrer i me la va vendre. Digue-li a Olot. A Olot, crec, o no sé, a França o Olot, no sé, crec que sí, a Olot. Ai, no sé. Sí? És que, a veure, això de l'aigua és una mica més senzill, eh? No, home, és aigua, és clara. Sí, ja, però vull dir que l'aigua, les ampolles estan tancades hermèticament i si s'han obert, llavors ja... Pardals! Eh? Que això no pot passar, mira, que... Oh, jo no sé pas com ensenyar-s'ho. Que mira, que té com uns números també aquí. No ho sé. No saps. Jo no te puc dir gaire res. Vols trucar d'aquí un ratet? No, digue-li, xupa una polla. No, i per què d'aquí un ratet? Jo no puc... Se'm gasta el saldo. Oh, no, jo que vols que et digui si els d'atenció al client estan parlant? Hòstia santa. Bueno, no passa res, dona, no passa res. No? Ja trucaré d'aquí un ratet, vale? Vale, d'acord. Vinga, ens veiem, adéu.